La Fiscalia demana 20 anys de presó per a l'home acusat d'assassinar la seva parella al barri de Sant Miquel a Granollers fa dos anys. El 27 de gener de 2012, Rimo Satur, una dona de 52 anys, va morir a casa seva al carrer Àngel Guimarà a causa de 21 punyalades que, presumptament, li hauria clavat el seu marit i el germà d'aquest. Un tribunal de l'Audiència de Barcelona jutjarà els dos homes per, segons la Fiscalia, ser responsables d'un delicte d'assassinat amb traïdoria. En el cas del marit, amb la greujant de parentiu, demanen 20 anys de presó i per al germà, 18. En els propers dies, els dos acusats que es troben en situació de presó provisional aniran a declarar com també ho faran els sis fills de la parella. El marit va fugir després del crim i el van arrestar dos dies després al País Valencià.